és llicenciat en Ciències Econòmiques, és economista, i la seva trajectòria professional està lligada a l'àmbit de l'ordenació del territori, l'urbanisme i la gestió de rendes municipals. La crisi és financera i resulta que va ser financera. I això començament no ho sabia. Si us en recordeu, a l'agost del 2007, o sigui, fa ja 7 anys, aquest agost, doncs va esclatar el totxo, va esclatar el sector immobiliari i va aparèixer, doncs, allò, les subprimes famosos. Les subprimes, com tots sabeu, eren hipoteques que havien fet els bancs a pràcticament, doncs, clients o gent que sabien de Bellantuvi que tindrien moltes dificultats per tornar-les. Com que no explotaven, els bancs anaven deixant quartos perquè no em tornaràs la hipoteca, no me la pagaràs, no hi ha cap problema. El pis serà meu, tornarà a ser meu, i com que em vas fer una hipoteca per 100 i ara el pis valdrà 150, no tinc cap problema si tu no em pagues. Del cos d'inspectors del Banc d'Espanya, l'any 2005 ja vam fer un informe dient que la banca espanyola necessitava ser intervinguda. El mercat financer, aquell que presta diners, té dos mercats, perquè són diferents. Hi ha un mercat que és el mercat monetari, que és el dels bancs i les caixes. Perquè les caixes ara ja no existeixen, que és el que es compra i es ven diner. Però la major part d'empreses que no són grans, doncs ja no poden acudir al banc per demanar crèdit, perquè aquest no els dona. Societats d'inversió, societats de capital, societats de capital risc, els business angels, 50.000 formes, fons de pensions, fons d'inversió, que darrere hi ha els bancs. Que tu ja has d'anar aquí, has de fer com una mena de bypass, no vas directe al banc, sinó que has d'anar a aquestes noves institucions que darrere els bancs, si vols que